Com ho portes? Estic en blanc. Però és que qui utilitza una goma de borrar avui en dia? Doncs és per a la campanya de tornada a l'escola. Un musical. Mai falla. Què proposes? Tu. Tururú. Goma de borrar, tus manos me ayudan a olvidar cada línea mal trazada, cada sombra equivocada. Contigo siempre vuelvo a intentar. Para. Ha de ser en valencià. I amb un rotllet aflamencat? Ai, goma d'esborrar, quan els errors es poden esvair. Ai, goma d'esborrar, els mals moments els fas marxar, el cada tras nou torno a somiar, i amb la goma tot pot tornar a començar. No. Massa bisbal. Hi ha algo més juvenil? Tinc la goma a la mà, el món és meu, esborra tot el que no val, ja no hi ha freu. Tots els errors volen, no tenen lloc, al carrer ho faig sense bon boc. Cada tros mal fet el faig desaparèixer, amb la goma a la mà, bro, no em pots veure créixer. El paper es fa net, la vida és nova, esborra el passat, res no em plora. Poc familiar. Sí, massa agressiu. I què et sembla un rotllo així festeta? Goma d'esborrar amb tu, la festa es pot allargar, cada roda es pot ballar, i la vida tornem a dibuixar. Ole, ole, goma d'esborrar, amb tu ningú no para de ballar, els errors volen ja no estan, i tothom es posa a cantar. Ole, ole, goma d'esborrar, tu sempre estàs quan cal girar, la vida és com un paper en blanc, amb riure i festa al meu voltant. Massa anunci d'estiu, no? Aleshores, Algo més metal? on vas? Té raó, no funciona. Ja, la veritat és que avui no estem molt inspirats, eh? I després borrem tot. I demà tornem a començar? Jo crec que sí. Anem? Vinga, va. No. Ja, potser la primera no estava tan mal, no? La veritat és que no. Però en València. Era menuda y siempre ahí, en cada full, junto a mí, amb un simple fre al passar, llevava arròs, em feia començar. Oh, goma d'esborrar, les teues mans m'ajuden a oblidar cada línia mal traçada, cada ombra equivocada, amb tu sempre ho torni a intentar. No importava si m'equivocava, tu estaves ja està preparada. Desapareixies el que no volia, donant-me espai per a la fantasia.